Gracias a que yo renuncié a todo, está el Museo Thyssen en Madrid y me alegro. Todo le he prestado gratuito y llega un momento en que sí, necesitas un poco, es normal. Jamás he dicho, abónenme el billete de China, no, nunca lo he hecho. Entonces, todo eso conlleva un gasto importante. No és la primera vegada que ho diu, ho ha tornat a recordar als micròfons de 8 al dia. La baronessa Thyssen no té caix. I això ho deia quan inaugurava el nou Museu Thyssen d'Andorra, precisament, un museu ubicat a la planta baixa de l'antic hotel Valira, a Escaldes-Engordany. A les 7 se n'ha fet la inauguració oficial. Com és aquest espai, Jordi, tu que ja l'has visitat? Bona nit, Josep. Doncs és un espai de 500 metres quadrats ubicat aquí, en aquest antic hostal Valira d'Escaldes d'Engordany, a Andorra, i en el que s'ha hagut d'invertir 960.000 euros per part del govern a Andorra per rehabilitar-lo. Avui hem vist a la baronessa Thyssen, també hem vist al seu fill Borja i també al nebot de la baronessa, que és Guillermo Cervera, i que és el nou director d'aquesta institució. Què hi podem veure dins? Doncs 26 obres de primera magnitud, com per exemple un Gauguin, també un Monet o també un Ramon Casas. Hem parlat amb Carmen Thyssen, ens ha explicat que té un valor sentimental especial aquests quadres que es poden veure aquí a Andorra. Son cuadros con los que he convivido muchísimo. Junto con mi marido hemos convivido en varias residencias que hemos vivido y que los tenemos en nuestros dormitorios o nuestros salones y nuestro comedor, y una vida muy cercana a ellos. Y aquí me siento otra vez como me sentía cuando los veía.